Ha sigut poc després de les 11, quan Santiago Grisolia ha desvelat els noms dels 6 premis Rei Jaume I del 2013 en un acte al Palau de la Generalitat. El jurado del Premio Rei Jaume I de Economía ha decidido por unanimidad otorgar el premio en su edición 2013 a don Francisco Javier Vives Torrents. Un centenar de personalitats, entre ells una vintena de Premis Nobel, han decidit estos guardons. Després es reuniran amb el príncep d'Astúries, que serà qui atorgui les distincions el pròxim mes d'octubre. Prèviament, Felip de Borbó mantindrà una trobada amb l'Associació Valenciana d'Empresaris. Entre els guardonats, amb el Jaume I, el valencià Xavier Querol, Premi al Medi Ambient. A esta hora, coneguts els noms dels premiats, el jurat ha tornat a l'hotel on han conviscut durant dos dies. Allà s'espera que arribi també el príncep Felip. En directe a la porta d'aquest hotel tenim Amparo Fernández. Hola, Amparo. En uns minuts està previst que plegui el príncep Felip, de fet. Sí, l'agenda oficial diu que arribarà, sí, a les 2:30 de la vesprada. El príncep d'Astúries entrarà per aixafant esta catifa roja i per esta porta que està destinada a l'entrada de convidats i de les autoritats. A l'interior ja estan esperant-lo els 80 membres d'ixe jurat que ha triat els 6 guardonats amb els Premis Jaume I. És la segona de les parades que ha fet en esta visita a València el príncep d'Astúries. La primera començava al voltant de la 1 de la vesprada en un altre hotel de la ciutat, quan acompanyat del president de la Generalitat, d'Alberto Fabra, i també de l'alcaldessa de València, de Rita Barberà, també del ministre d'Indústria, de José Manuel Soria, s'ha trobat amb l'Associació Valenciana d'Empresaris. No ha transcendit massa informació d'aquesta reunió de treball privada, però sí que és cert que cal destacar una cosa, i és que per primera volta un membre de la Casa Reial es reuneix ací a València amb els empresaris valencians, amb noms, per exemple, com el de Vicente Boluda, el seu president, també Manuel Palma o Juan Roig. Amb tots ells, el príncep d'Astúries, Felip de Borbó, ha aprofitat per a fer-se la tradicional fotografia de família. I precisament aquesta fotografia de família, però amb canvi d'escenari, és la que protagonitzarà ací a l'interior d'aquest hotel, amb aquests membres del jurat. Com vos diem, serà en uns minuts al voltant de les 2:30 de la vesprada.